Exercici extra de probabilitat per preparar bé la CELE del 2024. Exercici 4. Considereu l'experiment següent. Tirem un dau equilibrat i a continuació tirem tantes monedes, equilibrades també, com indiqui el resultat del dau. Apartat A. Calcula la probabilitat que obtinguem exactament 3 cares. Apartat B. Calcula la probabilitat que obtinguem exactament 3 cares, sabent que el resultat del dau ha estat un número parell. Apartat C. Calcula la probabilitat que obtinguem exactament 3 cares, sabent que la primera moneda ha donat una creu. El primer apartat ens diu que tirem un dau i depenent del número que surti hem de tirar tantes monedes com aquest número i treure 3 cares. Aquest exercici és delicat, per què? Perquè tenim un diagrama d'arbre clar, perquè tenim 2 experiments, però el segon experiment l'hem de calcular amb una distribució binominal. Per què? Perquè són n casos de tir d'una moneda per 3 cares que hem de treure. Per tant, aquest arbre, sí, la possibilitat de treure un número d'un dau és 1, 2, 3, 4, 5, 6. Llavors, les dues primeres, com que és impossible tirar 3 monedes, no podrem treure 3 cares. Si traiem un 3, el número de monedes que tirem són 3 i el número de cares que hem de treure són 3. I en canvi, si traiem 4, 5, 6, el número de monedes que tirem és 4, 5 i 6 i el número de monedes que hem de treure cara segueix sent 3. Per tant, hem de calcular aquestes distribucions binominals, sí? Per tant, hem de posar la distribució binominal, la fórmula que utilitzem sempre, el número combinatori i les possibilitats elevades. Això és la probabilitat, perdó, això és K i això és N menys K, sí? Per tant, aquí serà 4, 3 i serà una meitat a la 3 i una meitat a la 1, sí? I aquí seguim 5, 3, una meitat a la 3 i aquí una meitat a la 5. Per què és una meitat? Perquè la probabilitat de treure cara o creu és la mateixa. Sí? I finalment aquesta serà 6, 3 el número combinatori, una meitat elevat a 3 i una meitat elevat a 3, perquè seran 3 cares i 3 creus. Un cop tenim calculat això, el que hem de fer és multiplicar amb el diagrama d'arbre la probabilitat total de una meitat per això, una meitat per això, una meitat per això i una meitat per això. Si calculem això dona 1 i per tant serà 1 entre 8. Sí? Això dona 1 entre 4, això 5 entre 16 i això 5 entre 16. Sí? No m'estic calculant els números combinatoris, però si calculeu els números combinatoris i les probabilitats us donarà això. Llavors, amb aquestes probabilitats, la probabilitat de treure 3 cares serà un sisè, que és la probabilitat de treure un 3 per un vuitè, més un sisè, que és la probabilitat de treure 4 per un quart, més un sisè, que és la probabilitat de treure 5 per 5 entre 16, més un sisè, que és la probabilitat de treure 6 per 5 entre 16. I això és aproximadament 0,16. Sí, hi ha algun decimal més, però no me'n recordo. Per tant, aquesta és la probabilitat de treure un 3 en aquest experiment que ens dona aquest exercici. A l'apartat B ens diu que calculem la possibilitat també de treure 3 cares, però si ha sortit un número parell. Sí? Per tant, tenim una possibilitat condicionada, que és treure 3 cares si ha sortit parell. Per tant, per calcular aquesta probabilitat és calcular la probabilitat de treure 3 cares i de treure parell i dividir-ho per la probabilitat de treure parell. Sí? Per tant, de treure 3 cares i treure parell, al 0 veiem que no hi ha possibilitat i ara hem de simplement multiplicar un sisè per la possibilitat de treure 3 cares amb el 4, per tant un quart, i sumar-li, la possibilitat de treure 6, sí? Per la possibilitat de treure 3 cares amb el 6. I dividir-ho per una meitat. Per què? Perquè la possibilitat d'un dau de treure un número parell és una meitat, perquè és 2, 4, 6. Sí? 3 sobre 6, una meitat. Això ens dona 0,1875, que és la possibilitat de treure 3 cares amb aquest experiment si hem tret un número parell. En aquest apartat C ens demana que calculem la possibilitat de treure 3 cares si sabem que a la primera tirada hem tret una creu. Sí? Això és una probabilitat condicionada, per tant és calcular la probabilitat de treure creu i 3 cares entre la probabilitat
de treure creu. Sí? La probabilitat de treure creu és fàcil, és una meitat, i ara la probabilitat de treure creu i 3 cares s'ha de calcular igual que els altres exercicis, però tenint en compte que ara en comptes de 3 tirades necessitem 4 tirades com a mínim. Per tant, el dau hem de treure o 4, 5 o 6. Sí? Per tant, aquestes 3, res, 0. I ara aquí, la primera haurà tret una creu i per tant tindrem 3 tirades més per treure 3 cares. Aquí, si hem tret un 5, tirarem 5 monedes, per tant, la primera serà una creu i després haurem de fer, amb les 4 que ens sobren, mínim 3. Sí? En aquest cas igual 6, per tant, sobren 5 i mínim hem de treure 3. Això hem de fer una altra vegada la distribució binominal i això donarà una meitat, que és la possibilitat de treure creu a la primera per la distribució binominal de les altres 3, per tant, un vuitè. Sí? Això serà una meitat per un quart i això serà una meitat per 5 entre 16. Sí, aquests càlculs són els mateixos que donava l'apartat, el primer apartat. Aquí tenim ara ja, doncs, les possibilitats de treure, doncs amb 4, sí, treure aquesta possibilitat, i ara hem de fer l'arbre, diguéssim, per calcular la possibilitat de treure creu i 3 cares, però multiplicant per les possibilitats de treure els números. Per tant, per treure un 4 és un sisè per una meitat i un vuitè, sí? Perquè és la possibilitat de treure 4 per aquesta possibilitat que és treure després una creu i 3 cares. El 5 serà igual, un sisè entre una meitat per un quart, en aquest cas, i el 6 serà igual, un sisè per una meitat, que és treure la creu, i després 5 entre 16, que és treure de 5 tirades 3 cares. Sí? Si això fem la multiplicació i la divisió, ens dona 0,1146. Sí? Per tant, aquesta és la possibilitat de treure amb 3 cares si a la primera tirada hem tret una creu. Espero que els meus vídeos us hagin servit i que us vagi molt bé la selectivitat.